ja serem independents. Al setembre serem independents. Independents. I ja està. Bueno, el dia ha anat molt bé, s'ha portat molta gent, s'han portat fulles per pintar, crec que la gent contenta de que participem en actes així i no res, qualsevol cosa que es faci al poble sempre ens trobaran al seu costat. Aquí la parada de les dones del Pou de l'Or, vols una revista? La teniu a casa, segur que la tens a casa. Potser sí. Qui és sòcia, la Carme? Sí. És sòcia, doncs així ja està, la teniu a casa perquè la teniu tots. Molt bé. Molt bé. Gaire són associades del Pou de l'Or i associades de Caritas. Voluntàries de Càritas, això és de Càritas. Tot això ho fan les senyores que volen aprendre de cosir a Balaguer. Aquí encara no tenim un centre. Mos han dit que mos farien un centre per fer coses d'aquestes. A veure si serà veritat. I ara estan representant les nostres manualitats, els treballs. 25 anys. 25 anys que vam fer per primera vegada la trobada. I n'hem fet 4. I aquí fem els mocodorets de primera comunió, les pulseretes de la gent més gran, els vestit de batejar, ah, no, esperador, no, ja, bueno, ja ho veus, ja filigrana, ja Moltes hores ens vam passar i era un disputat. I aquí tenim el banderín que mos representa a totes les trobades. Va, vinga, va. Va fer una gicama, va fer no quiere gaire. Va fer una gicama aquí fora que esperem que vinguin molts nens i ara ens ho temps a muntar. Sí, i a preparar-nos per les colònies i per totes les activitats que fem. Què fas, Pues amb oli, normalment amb oli, també faig algun amb vidre, amb mirall, i així, de paisatges diferents, de tot diferents. Això va bé, sí. Què et sembla la festa, bé? Molt bé. Bueno, sí, està bé. Mira, és una manera de tornar-nos a trobar la gent, perquè per la festa major no tens temps. No. Bueno, una manera de trobar-nos, està bé. I de veure coses bones. D'acord? Què direm? Coques i panadons pel pis. He trobat molt bona iniciativa aquesta festa que s'ha fet aquí al poble, per totes les associacions, tots els artesans i tots els que ens hem volgut posar. Molt bé. Hola, bones. Una gran festa, un gran convidat, en Lluís Llach, una tertúlia molt bona i molt bé, mira, ja hem fet compres i tot, ja hem fet les compres. Continueu així d'animats fent-ho cada any. Vinga, gràcies. Doncs escolta, estem molt contents de poder fer avui aquesta festa que l'he vist. Molt contents perquè a vegades al poble es fan moltes coses i no en som conscients de la